Bon dia. Aquest dissabte Sarrià farà un matí fantàstic. D'aquells en què vindrà de gust passejar pel carrer Major, il·luminat per un sol de maig que encara no serà excessiu, ja que deixarà passar una brisa suau, i sobretot per contemplar el dinamisme d'un munt de botigues d'aquella zona, de les de tota la vida. Tant si baixeu des de la plaça de Sarrià com si pugeu des del passeig de Sant Joan Bosco, més tard o més d'hora anireu a parar, arribareu a una llibreria que es diu A Peu de Pàgina. I allí trobareu uns quants escriptors que s'entesten a escriure en català, fent el vermut i desitjant compartir-lo amb tots vosaltres. Mireu, Sarrià, primavera, vermut i llibres. Qui en tingui més, que ho ensenyi. En nom de Llegir en Català i de la llibreria A Peu de Pàgina, hi esteu tots convidats. Gràcies.